Tal com ella ha dit, hi ha un treball de recerca, principalment. Jo diria que sí que hi ha coses anècdotes, alguna potser també una mica més anècdota, com va ser el llibre, però pràcticament és recerca. Recerca, per exemple, a l'arxiu municipal, pràcticament tot el que feia efecte de coses d'urbanisme està tot una mica regirat per poder treure les màximes dades. Hi ha tot el que és les actes municipals, doncs, la presidència de deixisme-les, que és la primera que consta des del 1831 fins ara, no? Els primers que hi ha anat traient dades. O hi ha, per exemple, llibres dels amideraments, hi ha llibres on hi ha els llistats que es veien a l'exèrcit, en fi, tot arreu on podia treure un nom de carrer, doncs s'ha intentat buscar. De l'arxiu parroquial, doncs, també es va sortir algun nom de carrer i principalment d'allà sí que es van treure són tots els sobrenoms aquests. L'ordre, jo em semblava de no posar els carrers per ordre alfabètic perquè els hi trobo molt pesat i està ficat en plan de zones. Si comencem, per exemple, el capítol segon és la Vila Vella. I anem per Vila Vella fins a finals del segle XIX, quan encara tots els carrers creixien extenent-se seguint els antics camins rals, o sigui, la forma que tenien, i sense cap tipus de planificació. Al llarg del llibre veurem que està molt ben acompanyat de fotografies, això ara hi ha algunes, que no obstant hi ha algunes antigues que hem posat, com per exemple aquesta de la plaça, que ens va semblar convenient perquè Estarradell, segons es diu el Pla de Vall de la seva història, la plaça va començar com una plaça fortificada i van haver 3 cases que es van fortificar. Al fer les obres de Cantoner a finals del segle XX doncs va aparèixer altra vegada els pòrtics aquests i si veieu al fons hi ha la llinda, els brancals de l'antiga. Aquesta és una xemeneia que es veu moltíssim i potser molta gent d'aquí els serà difícil localitzar. I com ho sabreu, si hem passat per allà a cents i cents de vegades. A continuació, bé, això és un petit capitell que hi ha aquest dragonet, aquest drac. Aquí està el capitell del brancal d'una porta, que també segur que també cents de vegades heu passat per davant, alguns hi haurem entrat també més d'una vegada, però que són coses d'aquestes que potser, no sé, la monotonia no te'ls fa apreciar o te'ls deixa així a l'aire. També tampoc tenim grans obres d'art, de part dels edificis principals, i llavors hi ha el que tenim, que hem d'intentar donar, sans-hi i donar el valor que tinguin. També, a part d'això, llavors hi ha fotografies del que ja va ser la vila moderna i també tenim algunes fotografies que ens recorden com era l'antic, són cases d'ara, però que ens recorden, per exemple, aquí les pedres que hi havia, tot el carrer, que es van tallar quan es van obrir els carrers i això. I pràcticament llavors hi ha un altre grup que podríem dir de fotografies, que són algunes fotografies que estan preses des de punts de vista que no són els normals de veure's. Llavors això jo crec que és molt bo perquè ens dona una altra perspectiva del que és el paisatge urbà. Aquí veiem el carrer de la Font, que hem vist que és un punt de vista, el carrer de la Freda, són punts de vista d'aquests que potser no són els habituals, però que ens ajuden a donar una altra perspectiva. També algunes fotografies ens recorden el que tenim el paisatge urbà al llarg del barri. Tenim fotografies d'aquestes característiques típiques, en un parell, em sembla. Una mica va reflectir d'aquí.